Us saludem en aquest espai de tertúlia a la Rambla que oferim diàriament de dilluns a divendres per Penedès Televisió, que també es pot escoltar per Ràdio de Franca, normalment a primera del matí en directe i després en reposicions tarda, vespre o nit. I dic normalment perquè estem en aquesta setmana, que a més, de fet, avui no és dilluns, recordeu que venim de dos dies festius, i que encetem la setmana laboral ja mitja setmana, amb aquesta època festiva. Per aquest motiu hem decidit que aquesta setmana i la vinent farem unes tertúlies de la Rambla diferents, unes tertúlies temàtiques amb una temàtica que tingui una certa vinculació a l'època que vivim, l'època de Nadal, l'època de l'hivern, i cada dia una de diferent, amb convidats diferents també. No són els convidats habituals a la tertúlia de la Rambla de dilluns a divendres. Dit això, doncs, que encetem avui aquest espai que s'allargarà fins al dia 5 de gener, nosaltres que avui tenim, podríem dir que, uns convidats d'excepció. Entre altres, l'Anna Maria Ferrer, que és voluntària d'uns grups d'ajuda que es diuen Obrim Camins, aquí a Vilafranca. Anna, benvinguda. Benvinguda. Gràcies per acompanyar-nos. També tenim el Salvador Tous, que és el coordinador de Càritas Interparroquial a Vilafranca del Penedès. Salvador, benvingut també. I tenim també la Marga que ens acompanya, la Dullers, que ens acompanya i que és directora de la Regència Inglada Via Vilafranca. No sé si només directora de la Regència o d'altres serveis. No, directora corporativa de la Fundació. De la Fundació, sí, de la Fundació en general. Directora corporativa de la Fundació. Però, clar, perquè no només teniu la Regència, sinó que no, teniu altres serveis. No, tenim allotjaments amb serveis i tenim un centre de dia. Són tres establiments diferents. Molt bé, doncs a tots tres us hem convocat aquí avui per parlar d'un tema que jo crec que sí que s'hi adiu en aquesta època de l'any, tot i que estem en una època doncs, de moltes llums, molts regals, molta alegria, i el que tractarem avui potser no és tant d'alegria, però és una realitat, com la vida mateixa. I és que, i potser encara més en aquesta època de l'any, la gent que es viu sola o que es troba sola, potser en aquesta època de l'any encara ho pateix més. Això ens ho pot potser corroborar l'Anna concretament, no? Aquestes èpoques del Nadal, no, de record de família, no? Que tens una taula plena, preciosa, però sempre hi ha el buit. Aquest buit que ningú l'omple. I això et dona aquesta solitud. Perquè ara tinc els fills, els nets, però em sento sola moltes vegades. I amb aquestes fetges encara és pitjor. I aquest és un sentiment que algú com l'Anna pot tenir, tot i vivint a casa seva, tenint família, etc. Però no diguem menys encara persones que viuen fora de casa, com és el vostre cas, que representeu dues institucions que acolliu gent que viu en els vostres edificis, en els vostres espais, però que no és casa seva, en principi, no? Bé. Jo no sé. Hauria de ser casa seva, però no ho és. És casa seva. La feina dels professionals està aquí, que realment sigui casa seva. O sigui, el món de l'atenció a les persones grans ha evolucionat molt. Llavors, precisament, un dels objectius bàsics que tenim és que sigui casa seva i que, per tant, un tret importantíssim, per exemple, sigui que ells puguin decidir. Que puguin decidir si decoren la taula o no la decoren. És a dir, que realment no sempre ens en sortim, les coses com siguin, és a dir, tampoc vull fer volar coloms, no sempre ens en sortim, però de fet és casa seva, és a dir, nosaltres substituïm el domicili i el que fem és que convertir tant els allotjaments com la residència en casa seva, i també ho fem molt de la mà de les famílies, en el cas de que hi siguin. Per tant, no és contradictori, diguéssim. En aquest cas parlem d'una residència, però en el cas del Salvador parlem d'un alberg, sí, de l'alberg Abram. El centre d'acollida Abram, que acollim persones sense sostre, que poden estar allà durant una setmana. I és clar, aquesta gent viu en el carrer, no tenen vivenda. Allò és casa seva provisionalment durant una setmana. Quan fa una setmana han de marxar. I bueno, durant aquestes festes, durant tot l'any, però durant aquestes festes intentem doncs, fer caliu i fer que allò s'ho doncs, sentin seu i que s'ho sentin casa seva. Però són gent que no tenen casa, no tenen sostre, viuen al carrer. Que són circumstàncies totes tres molt diferents, però potser hi ha una cosa que les uneix d'alguna manera, que és una cosa molt subjectiva, que només podem viure les persones individualment, que és aquesta sensació d'estar de solitud, no? De soledat, d'estar sols, a vegades fins i tot tenint gent al voltant, però que ens sentim sols. No? Què creieu que pot arribar a produir aquesta sensació? Segurament hi ha molts factors, no? No hi deu haver un sol factor, no? No ho sé, jo... A mi em va faltar el meu marit. Jo em havia posat a festejar amb 17 anys. I al faltar-me ell a mi em va faltar tot. Tenia 40 anys. No ho sé,
I això, encara que tinguis fills, després els fills se te'n van, cada qual té, com és llei de vida, han de fer, i llavors ets tu que tens d'espavilar a buscar-te coses que omplin aquest buit tan gran, que mai s'acaba d'omplir. Però... Clar, és que segurament seria això, potser, el diferenciar, lligant amb el que tu deies, no? Que és molt complex, perquè és algo subjectiu, és el que viu cadascú, la soledat. Per tant, sí. La soledat, hi ha tantes soledats com persones. De vegades els meus fills em diuen, aquesta habitació sembla un santuari, la tinc com vull, la tinc amb aquells records i aquelles coses i aquelles fotografies. Sí que sembla un santuari, però jo m'hi trobo molt bé dintre el meu santuari. A vegades, no sé, jo penso al centre d'acollida, a vegades pot donar la impressió de que són 10 solituds al voltant d'una taula sopant, no? Mm. Són 10 persones d'orígens molt diferents, per circumstàncies les que sí han acabat vivint al carrer, que no es coneixen moltes vegades, i cadascú amb la seva solitud, amb els seus no? problemes, amb la seva introspecció, però tots al voltant de la taula junts sopant, no? Mm-hmm. Però entre ells parlen? Sí, parlen, i cada dia a la tarda de dilluns a divendres hi va un voluntari, precisament per estar amb ells, per parlar, per interactuar amb ells, per ajudar amb el que puguis, i ells agraeixen això, poder parlar amb algú que els escolti, que els hi faci companyia, que estigui per ells una estona, això ho agraeixen moltíssim. És que el diàleg fa molta falta, molta, quan estàs. Algú que t'escolti, algú que fa... Jo crec que és essencial. Perquè potser hi hauria aquesta doble soledat, no? Hi ha una soledat emocional i una soledat social, un aïllament social, que a vegades ho fem servir com a sinònims i potser no seria això. És a dir, una cosa és l'aïllament social, que es pot donar, de sobte perds amics, una mica el que comentaves abans, Anna, no? Canvies d'espai... I una altra cosa és com te sents, és a dir, si tu no tens a les persones que tu vols tenir, encara que tinguis persones, tens aquesta soledat emocional. És el que dic que passa per les festes de Nadal, que tinc els fills, els nets, fa molta il·lusió, però aquell buit hi serà tota la vida, fins que jo em mori. Uh-huh. Aquest és un buit molt gran i jo no dic res, però m'ho passo per... Jo sola penso... En canvi, les persones que venen al centre Abraham són persones que, a més, estan aïllades socialment. Han perdut la família, han perdut les relacions, han perdut les xarxes personals que tots tenim, ho han perdut tot, estan sols. I això, doncs, pesa molt. I ells agraeixen, doncs, això, que algú els escolti, que algú parli amb ells, que algú els hi dediqui temps. Una cosa que agraeixen molt, i que sembla una tonteria, per exemple, amb els nens del reforç escolar, cada any fan unes felicitacions de Nadal, que a la nit de Nadal els hi donem amb ells molts usuaris que hi ha aquell dia al centre d'acollida, i ho agraeixen moltíssim. I no els coneixen de res, però el fet de rebre un sobre amb una postal dibuixada per un nen que li digui bon Nadal... I fa molt. I fa molt, sí. Clar, no, a les residències hi ha de tot, m'imagino que hi ha famílies doncs, que cada dia estan amb els residents, però també deu passar algun cas de que aquell resident doncs, ja no li queda més família. Exacte. O no té més família. Aquests casos sí que deuen ser més difícils potser de portar, sobretot si allò que dèiem, si se sent sola la persona, perquè de fet hi ha persones que estan contentes i felices, estan soles, vull dir, hi ha gent que viu sola i està molt contenta, fa la seva vida, però en canvi d'altres... que pel que sigui, doncs es troben soles, no? És que una mica és això que es comentava, no? La diferència entre aquesta soledat emocional o la soledat social. Hi ha persones que tenen família però que no accepten, no? Perquè el procés en una residència té a veure no només amb les pèrdues de relacions, sinó amb les pèrdues físiques, amb assumir que tens una dependència i que costa molt d'assumir que de sobte no ets autònom. Aleshores, hi ha tants casos com persones, que tantes situacions com persones, però... Nosaltres ens trobem, especialment en els allotjaments i també en molts casos a la residència, que és el contrari, és a dir, persones que patien aquest aïllament social, que estaven a casa, que havia perdut xarxa, perdut amics, perdut marits, i se sentien molt soles. El fet de venir a la residència, fer vincles amb altres persones, compartir coses semblants, enfadar-se a vegades, si cal, però al final enfadar-se també és una manera de relacionar-se. I llavors això els fa reviure. I hi ha casos que no, Hi ha casos que... I el diàleg fa reviure. Clar. Trobar una persona... Per això a mi m'agrada això de que anem aquí. Això del voluntariat que feu? El voluntariat aquest. Què feu allà, Anna? Doncs pues mira... O sigui, què feu amb això? Doncs pues mira, allà ens reunim. Tothom té els seus problemes. I la que no en té, millor. O reunir persones que viviu soles? No, allà hi va tothom. Ah, hi va qui vol. A partir d'una certa edat,
Llavors vas allà i cada dia hi ha una activitat diferent. I això va molt bé. Jo penso que els que ho porten és un treball molt bo, perquè han ajudat a molta gent. I ajuden moltíssim. Perquè mira, l'hora i mitja que estàs allà, t'oblides de tot. I estàs per una persona, per l'altra. Una t'explica una cosa, l'altra t'explica una altra. I és molt important rebre de tothom, perquè llavors et dones compte que tu no ets un cas a part. Ja, que ets com tots, que tens els teus problemes igual que ells. I a mi és la noia que ho porta, m'encanta, ho fa molt bé, té una gran dedicació. Després sortim a veure alguna exposició, i també és important. Mira, i després de fan jocs i tot fa això. Fa servir el cap. Salud, anaves a afegir alguna cosa? No, anava a afegir que abans deies que hi ha gent que estar sola no li importa, però bueno, hi ha gent que inclús la busca, la soledat. Vull dir, no és el mateix la soledat buscada que la soledat sobrevinguda, per la causa que sigui, no? Si tot en un plegat et trobes sol i no ho has buscat, és una cosa. Si tu busques la soledat, és una altra cosa diferent. Clar, la soledat no desitjada, que en diem, exacte, no? Sí, és a dir, sí, tu sí. No vols estar sol, però et trobes sol, o et sí, sents sí, sol. Sí, és sol. També això que estem comentant ara, no? Que potser tens persones al voltant, però en canvi el que porta de base el nostre cervell i la nostra psicologia, et sents sol, et continues sentint sol malgrat aquest entorn, no? Sí, sí. I per curar, no sé si és una malaltia això, curar aquesta malaltia, entre cometes, com ho feu els especialistes? Mira, hi hauria com intervencions diferents. Per una malaltia hi hauria unes intervencions orientades a l'actitud d'aquella persona, perquè a vegades també s'ha de treballar l'actitud de la persona, és a dir, les habilitats socials, el que s'obri, el que assumeixi, aquest treball individual que li permeti compartir i fer vincle amb altra persona. Aquesta seria una intervenció. I després hi hauria com una intervenció individual d'escoltar-lo, de parlar-hi, que ell decideixi, que pugui escollir, que ell se senti. Hi ha una cosa molt important, que és que les persones pensin sentin que les activitats que fan tenen sentit. Tenen sentit, i si tenen sentit pels altres, millor que millor. I després hi hauria una altra intervenció comunitària, que seria el facilitar-los aquesta xarxa social, activitats a la comunitat, el sortir a fer activitats, anar al cinema, per exemple. Nosaltres anem al cinema. Coses que normalitzin la seva vida, que serien com els tres graus d'intervenció, no? Primer, preparar la persona, dir, assumint coses i potenciar habilitats socials que et permetin relacionar-se, un acompanyament individual, perquè no senti que estem per ajudar-lo amb tot el que calgui, donar-li el suport que calgui, escoltar-li, i un altre, d'obrir-li aquesta intervenció social que li permeti això, la vida comunitària, que és important per tots. I que ajudar-lo a recuperar la confiança en si mateix, la seva autoestima, perquè el problema de les persones que estan soles, almenys en el cas del Centre Abraham, és que van perdent les xarxes, van perdent tot i van perdent la confiança en les persones, van perdent fins que arriben a perdre la seva pròpia autoestima, no? I doncs ajudar-los a això, a recuperar l'autoestima, a recuperar la confiança en els altres. El que passa és que això és un procés lent, que s'ha d'acompanyar i s'ha de treballar, i costa molt. I l'ha de fer cada persona. Et poden acompanyar a fer aquest procés, però l'has de fer tu. No el pot fer ningú per tu, no? Sentim a dir a vegades que tots en algun moment o altre de la nostra vida ens hi podem arribar a trobar, així amb aquesta sensació de solitud, etcètera, etcètera, no? Però també fins i tot hem sentit a dir que aquestes persones que veiem que estan pel carrer soles, que no tenen llar, que a vegades podien ser el nostre propi cas. És a dir, que hi ha persones que feien una vida normal, que tenien una vida normal, i de cop i volta passa alguna cosa a la seva vida que fa un trencament total i queden al carrer. A vegades, per el fet de quedar-se a l'atur, perdre la feina, porta problemes a la família, això, una cosa va portant l'altra i es queden a l'atur. O un divorci, o una cosa d'aquestes, doncs ha portat a gent a quedar-se al carrer. Que no és d'avui per demà, però sí que és un procés que al final doncs, arriba aquí i un bon dia doncs, es troben al carrer que no saben on anar a dormir, no? Que cauen en un pou. Sí, sí, cauen. I sortir d'aquest pou deu ser molt difícil. És molt difícil, sí, sí. I he acabat una altra cosa. La gent que ens ve allà moltes vegades està estigmatitzada. O sigui, la societat diem que no, però tenim molts prejudicis contra la gent sense sostre, no? Que a vegades ni ens n'adonem.
I superar tots aquests estigmes, superar tots aquests prejudicis, costa. I jo puc parlar per mi, la meva experiència personal, doncs, jo pensava que no, que era una persona molt oberta i que no tenia prejudicis. I has descobert que no era tant, no? I he descobert que no era tant. I que, per tant, tots plegats ens hi hem de posar, no? Sí, sí, tots plegats ens hi hem de posar i hem de ser-hi a treballar en aquest sentit, no? I l'edat també influeix, eh? Perquè una persona que cau amb un pou amb 50 i pico d'anys no és el mateix que caure amb 30. Amb 50 és més difícil tornar a fer la teva vida i tornar-te a aixecar. Jo crec que, no ho sé. En canvi, una persona jove té més vitalitat i potser necessita molta força, perquè sortir del pou es necessita una gran força de voluntat. El que passa és que quan caus en aquest pou i estàs en aquesta situació, a la que hi estàs un temps, a part de perdre les relacions socials i perdre les xarxes i perdre tot, perden hàbits d'higiene, hàbits d'horaris, hàbits de treball. És clar, sortir de tot això vol dir començar de zero, començant a treballar tot això des de, moltes vegades, des de zero, no? Veiem que aquí hi ha circumstàncies que, com dèiem, el Nadal és molt bonic, molts regals, moltes llums, molta festa, lògicament, hi ha de ser, però que sense oblidar que hi ha persones que no estan en les mateixes circumstàncies, no? Jo deia que potser en aquesta època de l'any és quan més ho pateix aquesta gent, o de fet és tot l'any. No tant el Nadal, per entendre'ns. A veure, en el cas meu, diguem que ho pateixen tot l'any. Potser ara es nota més, pel mateix ambient social, ambient de molta alegria, de llums, de comerç, i això. I clar, ells, no, això no. Encara es fa més contrast, no? I potser ho pateixen més que en altres moments. Marga? En el nostre cas, potser seria depèn una mica d'on venim, saps? És a dir, si és una persona que ve d'estar uns anys molt sola a casa i aleshores ve a viure amb nosaltres, ja sigui als allotjaments o a la residència, i a partir d'aquí recupera el celebrar el Nadal, el compartir coses amb nosaltres, compartir coses amb altres residents, se li fa un Nadal bonic, perquè ve de... En canvi, doncs, potser hi ha persones que perquè ha sobrevingut una dependència o de passar d'un Nadal on feien l'escudella i la cardolla han d'assumir que ja no la fan i que tenen dificultats de mobilitat i que per tant poden anar menys. És una miqueta aquest sentiment, va lligat al sentiment de pèrdua o no, de cada persona. De totes maneres, per Nadal he de dir que de la residència surten moltes persones i van a dinar a casa, com ho fan els caps de setmana, però el dia de Nadal especialment, la veritat és que, o fent una visita, o les famílies estan implicades amb la majoria de residents que tenim, o sigui que no... I els altres, el que dic, com que estan junts, si hi ha vincle, doncs, no, en principi, hi ha gasos de tot, però en principi no. I tu, Anna, ja no dic el teu cas, que ja ens els has explicat, no, personal, però, clar, en conversa deus parlar justament amb altres persones que es troben una mica amb la teva situació, no? Sí, per diferents... Però casos molt diferents, també. Allò però, que deia la Marga abans, que cada persona és un món. Jo parlava amb una persona i li deia... Ho hem de portar, com sigui, i hem de lluitar per tirar endavant tot i per no tornar a caure, perquè es cau, es cau moltes vegades, de vegades et desesperes i penses, Déu meu, prou, o per falta de salut, o per lo que sigui. Quan ja estàs una mica tocat, ja baixes més aviat, però no et queda més remei que tornar-te a aixecar. És l'única solució, la lluita. Hi ha gent que logra sortir-se'n per això, perquè Càritas també té pisos compartits que després d'una certa temporada de passar pel centre d'acollida de Bram hi ha persones doncs, que estan fent un procés i poden anar a un pis compartit on estan tres o quatre persones compartint un pis i fent tot un procés de rehabilitació. A vegades hi ha problemes a tot arreu. A on hi ha persones sempre n'hi ha de problemes i de rofes i d'enganxades, no? Però, bueno, és el normal de la vida de cada dia, com amb tot. És una sort que puguin tenir un pis, després del no-res. Bueno, per ells és el més important, el fet de tenir un sostre, que no s'hagin de preocupar per on dormiré avui, això és importantíssim. Clar, el fet de tenir un sostre els dona una seguretat que això els permet doncs, acabar poder fer altres coses, no? I iniciar tot aquest procés de rehabilitació social amb ajuda de psicòlegs, de treballadors socials, de qui sigui, no?
I vosaltres tres, o tot, nosaltres quatre, vull dir, tenim ja una certa edat, no som de primera volada, per entendre'ns, eh? I ara us demanaria un exercici de memòria, perquè no sé si la nostra societat ha evolucionat molt bé, segurament en moltes coses, amb els últims 40 anys, però no sé si aquestes, algunes d'aquestes circumstàncies que ara estem explicant aquí es produïen també fa 40 anys, o en aquell moment la família acomboiava a tothom, és a dir, avui en dia les famílies, doncs, els fills viuen en un cantó, els avis amb l'altre, els nets també amb l'altre, no? Però, clar, fa 40 o 50 anys enrere, a les cases hi havia avis, hi havia nets, i sí, hi havia tota la família, acostumava a ser-hi bastant tota la família, no? I morien a casa, ara. I es moria a casa, exacte. I es moria, exacte, a casa, i ara et porten, jo ho tinc molt clar, que aniré per a una residència. Ho tinc claríssim, perquè si tots treballen, què vols? Abans, aquella època, doncs, hi havia servei, hi havia moltes coses. Jo, per exemple, no vaig treballar. Vaig treballar de viuda, però jo em vaig casar jove i vaig tenir els tres fills. I estava a casa, i doncs, quan em vaig quedar viuda sí que vaig treballar. Però avui dia treballen tots. Jo no puc dir als meus fills, em passa això, em passa allò, perquè treballen. Llavors t'has de solucionar bastant la vida tu mateix. Tu mateix. També hi ha una diferència important respecte a això fa 40 o 50 anys, que és l'expectativa de vida. Sí. És a dir, fa 40 o 50 anys la gent no moria amb 97, 100. Quan una persona feia 100 anys i anava el president de la Generalitat a portar-li la medalla centenària. Ara ve l'alcalde, i si ve, a vegades no ve, ens a nosaltres ens l'han arribat a enviar per correu perquè li donéssim nosaltres. Oh. És a dir, però és que ara hi ha molta gent que arriba als 100 anys. Això ho dic, no? És a dir, que el fet de viure les famílies tots junts es poden cuidar fins a un punt, però ara el fet de viure més anys és bo, segur, però genera unes situacions de dependència més llargues i hi ha situacions que són molt difícils d'atendre bé a casa. I és a dir, el que és perfecte és estar a casa, però quan no pots... I tu vas perdent facultats. Per això dic, és a dir, que hi ha això. I jo crec que això de fa 40 o 50 anys potser sí que hi havia aquesta família molt, molt nuclear, sí, molt tancada, però també hi havia molts casos de persones molt soles i que no estaven atesos per ningú i que potser ningú sabia que estaven. Sí. És a dir, jo penso que sempre hi ha hagut persones soles i persones amb famílies desestructurades o sense família. El que passa és que no es visibilitzaven. No sé dir-te, amb quin percentatge... El cas del tipus de gent, per exemple, que tenem al centre d'acollida Abraham, i ara estava pensant, mentre parlava, en aquelles pel·lícules del Paco Martínez Soria de fa 50 o 60 anys, que la nit de Nadal anaven a buscar un pobre perquè sopés amb ells. Vull dir, la casuística ja hi era. O sigui, pobres ja n'hi havia, hi havia gent sense sostre. El que passa que potser ha canviat la manera d'enfocar-ho i la manera d'atendre sí, i de tractar el tema. Però ara hi ha gent que està al carrer i fa 60 anys també hi havia gent que estava al carrer. I és un problema que no hem solucionat, no hem sabut solucionar. Potser també té molt difícil solució, segons com, no? Jo crec que... Bueno, jo penso és un tema econòmic, és a dir, és un tema de recursos? És un tema de recursos, bàsicament de vivenda social. És a dir, si tenim clar que ningú ha d'estar al carrer i tothom té una vivenda i el prioritari és això, solucionarem molts dels problemes. I si tothom té una vivenda i encabat, i l'important i el prioritari és la vivenda, i encabat ja entraran serveis socials o qui sigui i mirarem quina casuística hi ha, com es pot ajudar aquesta persona, o com... però l'important és la vivenda, no tindrem gent al carrer. Però si l'important és, bueno, aquesta persona, a veure, qui li toca, bueno, està empadronada, els serveis socials d'aquí no, perquè no està empadronada aquí, has d'anar on estàs empadronant, no sé què, no. Clar, llavors la vivenda queda molt lluny, quan s'arriba a que et donguin una vivenda és llunyíssim. Clar, en el cas que tu expliques, en el vostre cas, sí que pot ser un tema de recursos, és evident, no? Però hi ha altres circumstàncies que hem explicat aquí que ja no és un tema de recursos, però hi ha gent que té casa, o hi ha gent que està en una residència, però en canvi se senten sols, i no sé si aquesta és una malaltia moderna, per això deia jo del fa 40 o 50 anys, no sé si la gent se sentia sola en aquella època, m'imagino que sí, però tant no com ara, no tant com ara, o és la societat actual que ens fa allunyar-nos del contacte social dels més propers, a vegades tens molta comunicació perquè tens el mòbil, tens la televisió, tens tot, però això també pot provocar un efecte bumerang i fer-te sentir, doncs, com més
més aïllat encara, fins i tot, no? Sí, sí, penso que és molt important la relació amb els altres, el fet de socialitzar, d'estar amb els altres. Per això doncs, nosaltres doncs, donem molta importància als voluntaris que van allà, estan amb ells, que parlen amb ells, que a la millor van una tarda allà i es passen la tarda jugant al parxís o fent una partida del dòmino amb ells. Per això pot ser molt, molt important per ells. I és important perquè no se sentin sols i se sentin acollits i una mica trencar tot aquest gel que hi ha i tirar endavant, no? És el diàleg, això de parlar. T'omple molt, jo veig amb aquí on vaig, que es parla molt i és molt bonic, perquè penso que és una ajuda molt gran que estan fent a tothom, perquè hi ha quantitat de llocs d'aquí. D'això d'obrir camins, n'hi ha per l'Espirall. Sí, em sembla que són els 5 barris, no?, que hi ha grups d'ajuda. Sí, em sembla que són 5, ja no ho sé. Però, i molta gent, aquí no som tants, però hi ha molta gent, molta. I hi ha moltes persones que estan completament soles. I després hi ha l'altre problema de la persona, que és gran i s'ha quedat vidu, que també es queda sol. I això també és un altre problema. Un altre que et deixa... i després les persones que han perdut un fill. Hi ha moltes coses, molt, molt, molt. Nosaltres ja ho hem avisat abans, que tot i que estem a una època nadalenca, de llums, de regals i de bons auguris, avui el tema era una mica més dur i així ha estat, però vaja, és important també posar les coses sobre la taula i que la gent tingui consciència de que no tothom per Nadal doncs, ho té tan fàcil com alguns de nosaltres. A tots tres, moltes gràcies per participar aquí en la tertúlia de la Rambla. Gràcies. Gràcies. I enhorabona per la feina que feu i per les tasques que comporten. Nosaltres ho deixem aquí. Demà hi tornem amb una altra tertúlia temàtica de tipus nadalenc aquí a la Rambla. Que passeu un bon dia. Adéu-siau.